En tapach. ¿Qué pasa? A mí no me enfoques, ¿eh? Trau-te la cara, almenys, gossa! Gossa! Ei, podeu venir a la Guàrdia Urbana, els que porteu el ganxo? Vaig a avisar-ho. Per rato, xaval, perquè tenim el poble maco, eh? Entenc? Ui, xaval, aquí pots estar estona. Vinga, ànimos, en tenim per treure el gato. Agarré la cara que nos graba, agafando. Nos estáis agrediendo. Graba, graba, que vamos bien. Nos estáis agrediendo. No us han trucat, eh? No, demà... És que passa només cada 15 dies. Vale, tranquil, tio, tranquil. Què passa? Però la feina què? Netejar? Netejar? Que Pau, de que Pau? De què m'estàs parlant? De què m'estàs parlant, de Pau? Això, home... Com toqui, gent? Oye, oye, no te metas con la chica, ¿eh? No te metas con la chica. ¡Policía! ¡Vigila! ¡Policía! ¡Ayuda! Menos separados, por favor. Porta una arma blanca aquí, allá. Van amb tisores.